Señorías, vamos a continuar con la última comparecencia del día de hoy y supongo que ya han recibido ustedes también la modificación que se ha producido en el orden del día y contamos con la presencia del señor Gilbert García, que agradecemos mucho que haya podido venir. Y como ya le he podido explicar el procedimiento, pues cuando usted considere, tiene 8 minutos para comentar, hacer su exposición. Cuando quiera. Molt bé, moltes gràcies, senyora presidenta. Primer, bon dia a totes i a tots. Jo soc Gilbert i com a vicepresident i representant del Col·legi d'Educadores i Educadors Socials de la Comunitat Valenciana, vinc a exposar primerament 3 punts en el que mencionem que la Mesa de les Corts Valencianes, en la reunió del 25 de febrer de 2020, va acordar tramitar el projecte de llei de la Generalitat de la Funció Pública Valenciana, acordant-se l'enviament del projecte de llei a la Comissió de Justícia, Govern i Administració Local. El punt 2, el Col·legi d'Educació Social va presentar davant la mesa una sol·licitud de compareixença en relació amb la redacció i contingut del projecte de llei de la Generalitat de la Funció Pública Valenciana, en considerar-ho notòriament perjudicial per als interessos dels professionals agrupats en aquest col·legi, així com per la titulació en Educació Social, a l'efecte d'exposar i sol·licitar la modificació de la redacció continguda en el projecte de llei. I el punt 3, que es va presentar una proposta alternativa de redacció de la lletra C de l'apartat 3 de l'annex 1 del projecte de llei de la Generalitat de la Funció Pública Valenciana, en l'escala A5A, en la que A20405 és Educació Social. La redacció obrant en el projecte de llei és la següent. A20405, Educació Social. No dient res més. No exigeix requisits de titulació alguna. La redacció que el col·legi proposa és que a continuació s'indica de la A20405, Educació Social, i com a requisit se demana el títol de Diplomatura en Educació Social o Grau en Educació Social o Habilitació Professional. Aquesta última modalitat està reconeguda en el supòsit de la lletra B de la disposició addicional de l'única llei del 15 del 2003, del 24 de novembre, de la Generalitat de creació del Col·legi Oficial d'Educadores i Educadors Socials de la Comunitat Valenciana. La proposta que realitza té la seva raó de ser en els següents 4 motius que anem a esmentar. El primer, destaquem la contradicció del que es preveu en la citada annex amb el que diu l'article 29 i 31 del projecte de llei de funció pública de la Generalitat Valenciana. L'article 29 del text proposa indicar en regular la creació, modificació i supressió de cossos i escales de l'administració de la Generalitat, que determinarà els següents extrems: denominació, escales incloses si escau, grup o subgrup de classificació professional, titulació o titulacions exigides per a l'accés al cos o l'escala i, en el seu cas, altres requisits d'accés. A la vegada, l'article 31 del text proposat, d'acord amb el que es disposa en l'article 29 abans citat, indica en el seu apartat 1 que per a l'accés als cossos o escales del subgrup A2 s'exigirà estar en possessió del títol universitari de grau o bé diplomatura en enginyeria tècnica o arquitectura tècnica. L'annex 1 del projecte de la llei, que recopila els cossos i escales de la Generalitat, indica en el seu apartat 3C el subgrup A204, corresponent al cos tècnic facultatiu d'acció social, administració dels serveis socials i socis sanitaris, i dins d'aquest aparell recollida l'escala A20405, corresponent a l'educació social. A diferència de la resta d'escales del subgrup A204, no s'indica en l'A20405 ometent la titulació exigida per a l'accés d'aquesta. La redacció que apareix en el projecte de llei contravé frontalment el que es deveu en l'article 29 del projecte de llei, que exigeix que la creació, modificació i supressió de cossos i escales de l'administració de la Generalitat recollirà, entre altres, la titulació o titulacions exigides per a l'accés al cos o escala. El segon motiu és la fallida dels principis d'interdicció, de l'arbitrarietat i
i d'igualtat en la relació amb el principi de capacitat que requereix l'accés a la funció pública. El text proposat en el projecte de llei de la Generalitat de Funció Pública, en els termes que apareix redactat, al no indicar cap titulació per accedir a l'escala d'educació social. És netament arbitrària en la mesura en què no es motiva en cap moment i resulta contrària al principi d'interdicció de l'arbitrarietat dels poders públics en l'article 9.3 de la Constitució espanyola i el principi d'igualtat en l'article 14 de la mateixa Constitució. En relació també al principi de capacitat que requereix l'accés a la funció pública en l'article 103.3 de la Constitució espanyola, a diferència de que ocorren altres escales existents en el mateix subgrup. Si les Corts en la redacció del projecte de llei no es proposa s'apartaran del criteri seguint amb altres escales hauran d'indicar qui és el motiu i, en particular, indicar per què motiu si resulta exigible en aquells altres una titulació concreta, mentre que en l'escala d'educació social no s'exigeix cap titulació. El motiu tercer és la necessària reserva per a l'accés a l'escala de A2-04-05 d'educació social en els titulats en educació social. En la mesura en què existeix la titulació d'educació social en els llocs d'escales que hem esmentat, expressament denominada educació social, han de quedar reservats als que la tinguen, els que tinguen aquesta titulació. Si el que les Corts pretenen és obrir les titulacions que poden tindre accés a l'escala d'educació social a altres grups o diplomatures, hauran de modificar-se la seva denominació i així ha de ser per a no menyscabar els següents aspectes. El nom de la professió establida en la societat, la titulació en educació social que expedeix la Universitat de la Comunitat Valenciana, tant les públiques, la Universitat de València i la UNED, com les concertades com la Universitat Catòlica de València, des de fa 20 anys. Els professionals i els seus interessos que empara, aglutina i defensa el Col·legi Professional atenen al que es preveu en la Llei 6/1997, de 4 de desembre de la Generalitat Valenciana de Consells i Col·legis Professionals de la Comunitat Valenciana, així com en la Llei 2/1974, de 13 de febrer de col·legis professionals d'àmbit estatal. És a dir, si s'admetrà qualsevol titulació per a l'accés a l'escala A2-0405, aquesta no podrà denominar-se educació social, perquè en cas contrari s'estaria confonent els usuaris dels serveis que presten aquests professionals. Si la figura dels professionals de l'educació social està reconeguda com a necessària en dues lleis recents de recent creació aprovades per les Corts Valencianes, com són la Llei del 3 del 2019 de 18 de febrer de la Llei de Serveis Socials Inclusius i la Llei 26/2018 de 21 de desembre de Drets i Garanties de la Infància i l'Adolescència, no cap especificitat aquesta que quede desdibuixada, quedaria desdibuixada la legitimitat, permetent la contradicció de les funcions que atribueixen aquesta llei a l'educació social, puguen ser exercides per altres professions diferents. Si ara es pretén donar una nova redacció a l'escala d'educació social, eliminant el requisit de la titulació en educació social, les Corts estarien anant en contra dels seus propis actes, en deixar mancat el contingut de les lleis que prèviament han aprovat, reconeixent la figura de les educadores i els educadors socials i les funcions que els són pròpies. I el quart motiu seria que l'escala d'educació social intervé principalment en nens, nenes i adolescents, la població, més vulnerable en la que treballem. La formació rebuda per les educadores i educadors socials i les funcions professionals que aquests realitzen estan encaminades a la intervenció en bona part dels nens, nenes i adolescents. La falta d'exigència de titulació en educació social per a l'escala A2-0405, en els termes que apareix en el projecte de llei de la Generalitat en Funció Pública, comportarà una disminució de garanties en els serveis que reben les nenes i nens i d'una doble perspectiva. No s'exigeix cap formació específica en matèria de menors infància.
No hi ha cap col·legi professional que fiscalitzi l'actuació dels funcionaris que presten els seus serveis sota l'escala A2-0405, quan aquests manquin de la condició de titulats en educació social a l'empresa en el que preveu per la llei. Quan la llei 4/2019 de 22 de febrer de la Generalitat de modificació del capítol 2 del capítol 3 i de la llei del 6 de 1997 de 4 de desembre de la Generalitat Valenciana de Consells i Col·legis Professionals de la Comunitat Valenciana. Per tot això, sol·licitem la modificació de la lletra C de l'apartat 3 de l'àmbit 1 del projecte de llei de la Generalitat de la Funció Pública Valenciana, l'escala 5A A2-0405 d'Educació Social, perquè passi a atendre la següent redacció. A2-0405, Educació Social. Requisit, títol de diplomatura en Educació Social o grau en Educació Social o habilitació professional. Moltes gràcies i fins aquí, si volen fer preguntes. Muchísimas gracias, señor García. Ahora es el turno de los grupos. Tiene la palabra la señora Blanes por parte del portavoz del grupo Unidas Podemos. Cuando quiera, senyora Blanes. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltíssimes gràcies, senyor García. Nosaltres, jo crec que és una proposta molt concreta. Té poc a entrar en matisacions o en debat. Simplement, jo crec que des de la professió el que així venen a demanar és que que d'alguna manera si l'escala sí que està reconeguda, perquè així també s'ha parlat durant tot el matí, tot el procés que portem és aquesta reducció dels cossos i escales, però no és el cas. No és el cas en el que estem tractant, sinó que l'educació social ve reconeguda i ve delimitada en aquest apartat 5è, A2-0405, com bé ha estat comentant, i per tant el que pareix que no acaba d'entendre's és que per a exercir aquestes funcions no es tinga ningú requisit de titulació quan existís una titulació específica, com vostè ha estat nomenant, que és aquesta diplomatura, aquest grau, o en el seu cas l'habilitació professional corresponent per a fer aquestes funcions. Per tant, existint aquesta titulació, existint aquest lloc de treballs molt ben marcats i, com bé diu, atenent a una població vulnerable en la que entenem que la professionalització ha d'estar i ha de garantir aquests serveis i aquesta atenció als menors, com va dir, nosaltres entenem que havia d'escoltar-se la seva proposta, que s'ha d'estudiar en el procés de les esmenes i de veure de quina manera encaixar en tota la llei, perquè, com bé diu, ve arreplegant en cadascuna de la resta de llocs totes les titulacions que sí que poden ser compatibles i que poden ser recollides i no en aquest cas en concret, i per tant pareix que és una diferència o una anomalia que deu d'estudiar-se en el procés d'aquesta llei. Moltíssimes gràcies i poc més. Gràcies per la seva aportació. Gracias, señora Blanes. Tiene la palabra el portavoz del Grupo Vox, señor Llanos. Cuando quiera. Gracias, señora presidenta. Muchas gracias por su exposición y no podemos estar más de acuerdo con usted en que hace falta seguridad jurídica, y por tanto hay que evitar siempre la interdicción de la arbitrariedad por parte de los poderes públicos, evidentemente, ¿no? Hay que garantizar la igualdad, el mérito, la capacidad, las aptitudes, la profesionalidad, efectivamente, la seguridad. Pero usted nos plantea desde su punto de vista del colegio profesional, nos hace a esta comisión, nos hace un planteamiento corporativista, como es lógico, evidentemente, defendiendo a sus colegiados, ¿no? y a su preparación técnica, de alguna manera. Lo tendremos en cuenta. Hablaremos en el grupo, hablaremos sobre esta cuestión. A mí lo que me llama un poco la atención es que no es el único caso, ¿no?
el único caso que se plantea de una forma un poco genérica y habría que ver a qué titulaciones se está haciendo referencia o se puede estar haciendo referencia y si entra en competencia o no entra en competencia. Porque, por ejemplo, en la escala 20405 hace una mención genérica sociosanitaria. No concreta más. Luego sí, en la 02 hace referencia al requisito de la diplomatura en enfermería o grado, en la 3 diplomatura o grado en fisioterapia, etcétera. Pero no es el único caso, quiero decir, el de la educación social. Hay alguno más, ¿no? Y en otros apartados. En fin, yo defiendo la especialidad en todo, defiendo la especialidad. Creo que hay que saber cuanto más de una cosa, porque saber un poco de todo a veces supone no saber nada de nada. Por tanto, la especialidad creo que es aconsejable, pero bueno, estudiaremos su propuesta y desde luego lo tendremos en cuenta a efectos de la formulación definitiva por lo que respecta al Grupo Parlamentario Vox. Muchas gracias. Gracias, señor Llanos. Tiene la palabra la portavoz del Grupo Compromís, señora Torres. Cuando usted quiera. Gràcies, presidenta. Senyor García, benvingut a les Corts Valencianes. Bé, fa molts anys, quan van començar a emergir els primers a aparèixer, els primers i les primeres educadors socials, i encara no hi havia una manera concreta de definir-los en el sentit d'explicar amb detall totes les tasques, les funcions que podien exercir, doncs es recorria a una descripció en negatiu. Què és un educador social? No és ni monitor, ni animador, ni mestre, ni psicòleg, ni terapeuta, ni assistent social, però al final resulta que és un poc de tot això, diria jo. La bona qüestió és que amb el pas del temps, això per sort ha canviat, fa més de 20 anys que existeixen uns estudis reglats, una formació acadèmica, una formació per tant superior, i xoca una miqueta que aquesta formació no es considera el requisit adequat per a l'exercici d'aquesta professió en l'àmbit públic. Per tant, jo crec que no cal que m'estenga molt més dient que trobe del tot punt oportuna la seva esmena i, com s'ha dit ja abans, no és l'única que referència al desenvolupament, a l'exercici d'una professió en l'àmbit públic en què manca aquest requisit acadèmic que considerem imprescindible perquè al capdavall una es forma en la universitat, rep uns coneixements que després li permetran exercir una professió que considera que és el seu cas. Per tant, per descomptat que atendrem amb la màxima atenció la seva petició. Gràcies. Gràcies, presidenta. Gracias a usted, señora Torres. Señor Tormo, un portavoz del Grupo Ciudadanos. Gracias, señora presidenta. Señor García, gracias. Yo he entendido de su comparecencia que no se pide ni se exige una formación concreta para la profesión que usted representa, para lo cual alguien que es técnico como soy yo no puede por menos que llevarse las manos a la cabeza, ¿no? Es decir, que estamos proveyendo una serie de plazas para atención pública al ciudadano que resulta que no se ajusta a las necesidades del puesto. Entiendo también que usted denuncia una posibilidad de intrusismo, porque si no se exige una formación académica para una preparación concreta, pues cualquiera podría optar a ese puesto para los que ustedes están especialmente preparados. Mire, de su comparecencia y de otras, lo que nosotros derivamos es que esta ley, que viene a sustituir una del 2010, pero que ya en el 2016 se empezó a hablar del cambio del 2010, no voy a decir un tostón, no voy a decir que adolezca de técnica jurídica ni legislativa, pero sí que se hace difícil de leer
porque las enmiendas que usted propone, las del ponente anterior y la anterior y la anterior, lo que viene a hacer es prácticamente una enmienda a la totalidad, puesto que le están diciendo al legislador, es decir, al proponente de la ley, que dista mucho de ser la ley que ustedes necesitan. Necesitamos todos en general. El otro día, y voy a terminar con esto, venía un presidente de las cofradías de la Comunidad Valenciana de Pescadores y decía: mire, nosotros llevamos 500 reuniones, 500 en Madrid con el Ministerio. Todos los que saben de leyes nos preguntan cómo se hace para favorecer al gremio de la pesca en la Comunidad Valenciana, en este caso concreto. Nosotros somos los que sabemos de pesca. ¿Sabe usted el caso que nos hacen? Cero. Aquí me temo que vaya a ocurrir lo mismo. Gracias, señor García. Gracias, señor Tormo. Portavoz del Partido Popular, el señor Rovira. Sí, agradecerle la presencia, señor García, y, lógicamente, vamos a estudiar esta petición, porque creo que alguien ha comentado ya que hay algún otro colectivo que también tiene alguna queja, y lo que habrá que hacer, parece que hoy terminamos este proceso y pasado el verano iniciaremos el proceso de enmiendas. Lo que habrá que hacer es estudiarlas con detenimiento y, lógicamente, pues yo creo que en su caso tienen razón, por lo poco que he podido así a bote pronto, y el Partido Popular siempre va a defender la especialización de los estudios. Pero ya digo que hay más casos y los estudiaremos conjuntamente. Muchas gracias. Disculpe, señor Rovira. Tiene la palabra la portavoz del Grupo Socialista, señora Peris. Cuando quiera. Gràcies, presidenta. Senyor García, també per no fer-ho molt llarg, agrair-li la seva intervenció. Coneguem l'esmena i la preocupació i al igual que han fet altres grups, hi ha també en este cas algun altre col·lectiu que també considera que els annexes no reflexen bé o la titulació o la formació que tenen. Bueno, pues mos sumem a que anem a analitzar això. Jo almenys ne conec 3 o 4 que ha pogut passar i, per tant, també elevarem les consultes a la Conselleria per veure si hi ha algun criteri que esta portaveu desconeix per a la no especificitat de la formació o simplement és possible esmenar-la sense major transcendència. I al igual que altres, també me sumaré a que quan hi ha formació específica per a alguns jocs, a més com estos, que treballen en personetes, en xiquets, en xiquetes, en adolescents, molts d'ells en situació de vulnerabilitat, la professionalitat ha de ser un requisit imprescindible per a tindre tranquil·litat de que están en las mejores manos. Muchísimas gracias. Muchas gracias, señora Peris. Señor García, tiene usted ahora su tiempo para poder. Pues bueno. Molt bé. Gràcies a les preguntes de tots. Ara és difícil unificar-les totes en una resposta, però bueno, intentaré un poc aclarir a cada grup polític la seva aportació. Les funcions que deia el senyor Llanos dels educadors socials estan definides clarament en la diplomatura, en la universitat, i està molt clarament definit les funcions. Per lo que ha dit també la senyora Torres, l'educador social apareix, l'educadora i l'educador social apareixen fa molts anys, fa principis del segle XIX, ja estan treballant al carrer, el que passa que hi havia moltes nomenclatures. Hi havia educador de carrer, educador de comedor, educador de no sé què, i clar, un dels objectius del col·legi quan se va crear i dels col·legis a nivell estatal ha sigut unificar i clarificar aquestes funcions. Entonces, hem treballat per la unificació de l'educació social, que sigui l'únic tal, i dins d'això hi ha moltes disciplines, evidentment. En la Comunitat Valenciana, per exemple, des de l'any 97-98 s'ha diplomat ja en la Universitat de València 2.300 joves que estan formats i en enguany, els que eixiran enguany, són quasi 2.500 que estan ja diplomats i graduats en aquesta disciplina. Per el que dia dels col·lectius, tenim educadores i educadors socials treballant en addiccions, en diversitat funcional, en infància i adolescència, en sistema educatiu, en mediació i PEF,
en dependència, en atenció primària de benestar social i igualtat, en intergeneracionalitat, sistema penitenciari i mesures judicials, animació sociocultural, educació socioambiental, educació especial, salut mental, educació i incorporació del desenvolupament. Evidentment, cada disciplina necessita una formació específica. Tu tens la titulació d'educació social i en cada àmbit te formes en cursos o en màsters o especificats. I tenim tant en l'àmbit privat com en l'àmbit públic. De fet, ja estan ocupant places en diputacions i en l'administració local. I en l'atenció primària, en llocs específics, per exemple, tenim 565 llocs ja ocupats per educadores i educadors socials. En funció pública de la Generalitat Valenciana hi ha 288 llocs ocupats per educadores i educadors socials de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, específicament en direccions generals, tant infància i adolescència com l'atenció primària, direccions territorials de les 3 províncies i en moltíssims centres, recepcions d'Alacant, València, de Castelló, tenim direccions territorials, tenim centres d'acollida, vol dir que hi ha una varietat de professionals que ja estan dins de la funció pública. Entonces no es tracta d'incloure una figura nova, és regularitzar els professionals que ja estan treballant en aquestes entitats públiques. I una llei de nova creació no pot cometre l'error que, d'una altra banda, exclou a una altra i deixa en el llim a aquests professionals. I, per lo que s'ha comentat també de la senyora Peris, que sí, que treballem en col·lectius molt vulnerables i és molt exigible la professionalitat i la formació concreta, perquè, sense menysprear a ningú, no som un col·legi de peritos de camins o tal, no? Treballem en persones. Tots els col·lectius sociosanitaris que treballem en persones tindríem que tindre aquesta especificitat molt rigorosa, perquè és com el que diem, si tu ara en aquest, desgraciadament, estat de pandèmia, on anem a urgències perquè tenim febre i tenim tos i ens ofeguem i tal, esperem que el que ens rebrà allí i ens faci el primer triatge no siga un perito agrícola o un arquitecte, esperem que siga un metge. Per tant, la malesa que podria fer un no professional específic allí també el pot fer en el nostre camp. Vull dir, un educador social que pugui tindre qualsevol titulació que no sigui específica, pot tindre molta experiència, pot tindre molts anys d'ahir, però a veure, el que s'està definint és el futur d'aquesta personeta. En aquest cas que han dit d'un xiquet, d'una xiqueta, una adopció, per exemple. Si tu has de fer un informe per a una adopció, pots estar marcant la vida d'aquesta xicoteta persona de per vida. Llavors entenem que és una responsabilitat important. I l'exemple pot ser un centre de salut com pot ser qualsevol altre. Pensem que els països de més qualitat de vida, que tots reconeixem que són els països escandinaus, són els països que més reconeixements se'ls dona a les professions socials, a les educatives. Un mestre, un educador social, un sanitari, allí és equiparable a el que així valorem a un metge, a un arquitecte, a un polític. Entonces, entenem que és això, que és apostar per aquesta qualitat de vida i no estem parlant de corporativisme. Estem parlant, evidentment, el col·legi defensa a la professió perquè és un càrrec que tu, com hem dit, estava molt poc reconeguda i hem anat unificant i reconeixent en tots els estaments que han pogut la figura de l'educació social. Però no estem parlant tant de corporativisme personal quan estem aportant este vessant, que és aquest caràcter social. Treballem en població molt vulnerable i tal. I això ens fa que no estem pensant sols en nosaltres. Pensem també en la població en la que treballem. Pensem que és una responsabilitat molt gran. Espero haver contestat a tots. Gràcies. Muchas gracias, señor García. Gracias por sus aportaciones y por haber formado parte de esta comisión. Y, tendremos en cuenta todo lo que usted nos ha transmitido. Muchísimas gracias. Señorías,
Muchas gracias a todas y a todos por el trabajo que han realizado. Les tengo que agradecer su disponibilidad constante cuando hemos puesto estas comisiones y, bueno, ha sido un trabajo muy condensado y respecto a este tema, pues ya saben que lo retomaremos pasado el tiempo que tengamos de vacaciones y les emplazo a la próxima Comisión de Justicia, que es el día 30. Muchísimas gracias por todo. Sean ustedes muy felices.